Guapa, ¿qué tal? Bé. Com ha anat? Bé. Sí? Bé. Bueno. I tu? Que bé van les vacances, Has pogut descansar? Sí, molt, sí, sí. La veritat és que sí. Hola. Mireu de no tapar-los, tirar-los cap a baix i tal. Jo ja, vale. Jo des d'allà, si molt bé. Molt bé. Si voleu xapar entre vosaltres, vale. Vale? Molt bé. Perquè si no fan molt soroll. Vale, o sigui, no toquem vale. Res. Sí, ja, podem moure així, però no toquem Jordi no està aquí. Sí, anaven a dir que vingués. Jordi. Fem una altra cadira? No. Sí, no. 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 Ah, la senyora. Amb tu hi ets? Sí, com va? Sí, però puc seure allà, si voleu, eh? Jo per agafar notes, tampoc... Cap una altra cadira. Ah, bueno, no, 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 que és una audiència pública. Ara pensava més en salvar la família. No, no, ara pensava més com estarà la família. No, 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 és que clar, com a... Hi ha algunes coses molt específiques de bar. No, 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 és a dir, no. Jo pensava que estarà la Sagrada Família. Sí, sí, sí. Molt bé, doncs molt bona tarda a totes i a tots. Molt benvingudes i benvinguts a aquesta audiència pública, que de fet és el primer acte polític d'aquest nou curs. Jo, en nom propi, en nom de, espero, de la regidora i dels altres meus companys del districte, doncs posar-nos, com sempre, a la disposició de tots els veïns i les veïnes, perquè de fet aquesta és la nostra obligació i la nostra feina, i doncs, bueno, com que tornem tots de vacances amb les piles carregades i amb moltes ganes de fer feina, continuem treballant pel benestar i per millorar la qualitat de vida dels veïns i les veïnes del districte de l'Eixample. Per tant, sense més, començaríem, si us sembla, l'audiència pública. Jo donaré lectura de totes les paraules que m'han arribat, però abans sí que voldria demanar, si us plau, que tots aquells veïns i veïnes que vulgueu intervindre a les audiències públiques, jo us agrairia que demanéssiu la paraula doncs, en 24 hores de temps, perquè no per res, simplement perquè si sabem de què ens han de preguntar o de què volen parlar els veïns i veïnes, efectivament ens podem preparar millor, o la regidora, en aquest cas, es pot preparar millor la resposta per donar-vos-la. Si resulta que demaneu la paraula en el moment d'arribar aquí, doncs bueno, jo us la cedeixo encantada de la vida, només faltaria, per això es fa una audiència pública, però sí que és cert que potser la resposta a donar, si no saps de què el veí o la veïna et vol parlar, doncs és més complicat. Per tant, jo ara el que faré és llegir els noms de totes les persones que han demanat la paraula, i si així tot hi hagués algú que vol demanar la paraula i que no ho ha fet per escrit, doncs s'aixeca i ho diu i jo me l'apunto. Tenim la paraula demanada de la senyora Charo Martínez, que com sempre ho ha fet puntualment i com toca ja fa molts dies. Senyor Toni Colomina, senyor Jaume Borràs, senyora Celu Xang, Maria Assumpción Soxéquer Pallarols, no, perdó, Pallaroles, Josep Lluís Sabato, Milagro Soler, Ramon Marquina, Ascensión Allén, Marta Belló, Òscar de Rosselló, i Joan Isatxo. Si hi ha alguna persona que vol parlar i no el tinc apuntat, doncs m'ho diu i me l'apunto i per ordre anirem cedint les paraules. Vostè. Carme de Anta. Carme? De Anta. Molt bé. Algú més? Molt bé. Doncs començaríem cedint la paraula a la senyora Charo Martínez. Quan vulgui. Al faristol. Hola, bona tarda. Bona tarda. Soc Charo Martínez i la meva intervenció serà curta. Em sembla que tothom sap de què va una mica i és exclusivament per parlar de
al quiosc de Passeig de Sant Joan número 4. El Passeig de Sant Joan de Plaça Tetuán a Arc de Triomf tenim dos quioscos. Un que està a Passeig de Sant Joan Ausias Marc i l'altre del Jaume que està a Passeig de Sant Joan número 4, gairebé molt a prop de l'Arc de Triomf. El quiosc del Jaume i el de la Pilar, del carrer Ausias Marc, són importantíssims pel barri. No és qualsevol cosa. Les veïnes i els veïns del Passeig de Sant Joan i de tots els carrers del costat ens trobem moltes vegades comprant el diari, parlant, discutint, enterant-nos del que passa al barri de bo i de dolent, i ho fem als quioscos. És a dir, són un lloc de trobada, de comunicació i, insisteixo, un lloc importantíssim. El quiosc del Jaume s'ha vist veritablement com una invasió perquè ja hi havia al costat una terrassa del bar Lleida i ara hi ha la terrassa d'un bar paquistaní que hi ha al número 8. Aquest bar tenia primer la terrassa just al costat, en una zona verda on no la podia tenir, li van fer treure i va anar a Passeig de Sant Joan a l'Ibei. Allà ha estat, em sembla, que més d'un any, un any i pico. I ara la seva terrassa està gairebé al damunt del quiosc d'en Jaume. Els veïns i les veïnes estem indignats perquè no tenim gairebé puesto ni per passar a comprar el diari. I jo us recomano que passeu i que mireu on estan les taules i què li queda al Jaume per poder vendre i per poder parlar una mica amb la gent. Amb la particularitat de que ha desaparegut un banc. El banc on podíem seure i continuar xerrant, encara que fos una mica, perquè no és un lloc de xerrada, però sí de xerrada momentània i curta. Demanem què passa amb això i si hi ha manera de poder solucionar-ho, perquè hi ha molta indignació. Jo us passo el Jaume perquè us llegeixi quatre cosetes que han portat els veïns per fer després tota una sèrie de signatures. Gràcies. Bona tarda, em dic Jaume Borràs Morera, soc titular d'un quiosc del Passeig de Sant Joan número 2 i ara llegiré una recollida de firmes, una recollida de firmes que hem fet els veïns i jo mateix. En aquesta recollida de firmes demanem una sèrie de coses que ara s'està negat. De primera, el que ha dit la Charo, que és el pas al meu quiosc que està negat. Ningú una persona pot passar i si és una persona amb mobilitat reduïda encara menys. Després és el soroll. Els veïns també s'estan queixant últimament del soroll que provoca aquesta terrassa. O sigui, altes hores de la nit i no hi ha solució. Degradació de la zona. Amb aquesta terrassa nova que hem col·locat, la neteja ha baixat molt. O sigui, no neteja. No compliment de la... Bueno, això ho he dit abans, de la mobilitat del quiosc. I l'altre que demanem és la reubicació una altra vegada del banc, ja que era utilitzat per tots i veiem que suprimir un banc públic per benefici d'un negoci privat, ho sento molt, però és una animalada. No només per dir que tingueu en compte això. Val? Mercès. Moltes gràcies, senyor Borràs. I ara tindré la paraula al Toni Colomina. Hola, bona tarda. Bueno, jo no vinc a parlar en nom meu, vinc a parlar en nom del meu pare. El meu pare perquè és client i usuari del quiosc del Jaume. És una cosa molt curiosa perquè tornant de vacances, el meu pare, que va en cadira de rodes, el vaig portar a comprar el diari com cada dia i va dir, això no pot ser, com és que no puc passar, no sé què. I el banc, és una cosa curiosa això del banc. El banc aquest es feia servir, crec jo, per donar una mica l'ambient al voltant, perquè el Jaume, que és una persona molt extrovertida, doncs saluda un, saluda l'altre, i se sentaven i feien pata la xerrada.
Llavors, clar, jo m'he trobat una miqueta forçat, però el meu pare em diu, nen, ves i queixa't. Diu, nen, jo em dius, diu, ves i queixa't. Perquè, a més, està assabentat de coses el meu pare. Vull dir, no, no té 96 anys, però sap que avui hi havia aquesta audiència pública, vull dir que sap de què va una mica i va dir, nen, ves i queixa't. És una mica, el tema és aquest. Vull dir, he parlat abans amb algú i ha dit que hi ha unes normatives i tal. Ho entenc perfectament, que no s'ha fet amb mala fe, ni s'ha fet per despiste, ni s'ha fet amb poques ganes de fer les coses, però sí que es podria rectificar. Jo us ho demano com a veí d'aquella zona també, que s'ho mireu, i això d'aquesta terrassa crec que no fa gaire por més. Gràcies. Moltes gràcies. Ara té la paraula la senyora Celus Sang. Senyor, senyora. No hi és? Igual no ho llegeixo bé. Celu Sang. Zang. Zang. No hi deu ser, doncs. Molt bé, doncs la senyora Maria Asunción Sonecker. Hola, bona tarda. Em dic Maria Asunció Estruecker Pallaroles i el meu problema és els veïns de dalt, del pis, jo visc al tercer i segona de l'escala i els del quart han llogat el pis. Bueno, avui m'he assabentat que tenen llicència turística, però és vergonyós que en un edifici que viu en famílies, que estem, el meu home té mala cor, els follons que hi ha cada dia, portes, sorolls al terra, no tenen cap respecte per drets. És que jo no ho entenc com l'Ajuntament pot permetre això, és que és horrible. Jo ja no sé què fer. He posat denúncia a la Guàrdia Urbana. La Guàrdia Urbana no ha vingut, és que amb les denúncies que he fet a les 4 i a les 5 de la matí, ni han vingut. He pujat al pis, els he dit de tot, perquè surten amb paños menores i jo és que no ho entenc com es pot permetre això. Sisplau, a veure si podem fer alguna cosa. Perquè qualsevol dia el meu home es mora i jo m'he tingut ningú a fer res per el meu home. Perquè de veritat que és que jo no sé què fer. L'adreça? L'adreça ens pot donar? El carrer Casanova 148. El pis el meu és el tercer segona. Tercer segona. I aquesta gent és el quart segona. Avui, precisament, m'han donat el telèfon d'aquesta gent, perquè a més es veu que ho gestionen ells mateixos, i he intentat parlar amb la veïna per dir-li el problema que té, i com si vingués d'un altre món. O sigui, ah, no sé d'on em parla, no sé què em parla. I després he parlat amb el marit, he intentat, ah, puto aquí la policia. Ostres, tu, és que dius, impotència total. A veure si podem fer alguna cosa, sisplau. Gràcies. Moltes gràcies a vostè. A Carme Casanova, 148. Sí, sí. Davant de l'Hospital Clínic. O sigui, molt bé, per ser un home que jo no m'hi fa. Moltes gràcies a vostè. Ara té la paraula el senyor Josep Lluís Sabató. Hola, em dic Josep Lluís Sabaté. Soc de l'Associació de Veïns de Fortpienc i dues preguntes molt greus, que és com està la situació a Gran Via 751, que és moto reprís, i després que demanaria la rectificació de la nota de premsa que es va fer per part del districte a la BTV, dient que nosaltres estàvem assabentats del que passava aquí a moto reprís. Res més. Moltes gràcies, senyor Sabaté. Milagros Soler Laguna. Hola, bona tarda. Jo sóc de l'espai de gent gran Sagrada Família i ja vaig fer una reclamació perquè l'autobús 19, la parada que té davant del mercat, sempre para en diagonal, en la qual cosa el que és pujar i baixar de l'autobús costa moltíssim, sobretot a les persones grans i en dificultats. Vaig fer la reclamació a TMB i em va dir això és cosa de l'Ajuntament. Llavors ho vaig fer a l'Ajuntament, el senyor Joan i Sacho també, i van dir que ja prenien nota, però d'això ha passat un any i continuen exactament igual.
si li reclames al conductor, et diu, això demana-li a la Colau, i et deixa la paraula a la boca, però perquè diu que com que paren els cotxes, aparquen els cotxes una mica més amunt, ells per fer la maniobra, si és més còmode, parar en diagonal i per pujar i baixar te les veus i te les desitges. Res més, gràcies. Moltes gràcies a vostè. El senyor Ramon Marquina. Hola, bona tarda. Bona tarda. Soc Ramon Marquina, voluntari d'Amics de la Gent Gran i voluntari del de la Gent Gran del Centre Cívic, que és a Santa Casa. La meva demanda la vaig fer fa un any i sempre que tinc ocasió i em poseu un micròfon al davant i gent de l'Ajuntament que m'escolta, demano el mateix. Ja ho sabeu que aquest barri estem farcits de gent gran. Cada cop som més grans, guanyem en saviesa, però escurcem a l'espai que tenim per nosaltres. Torno a insistir, fan falta, sobretot, centres de dia, que ja en tenim de pagament i bastant pagament, però necessitem que siguin subvencionats o que siguin públics. Jo no demano un centre en el qual portin a la persona i l'hagin d'estar cada dia des de que obren fins que tanquen allà, però sí un espai en el qual els cuidadors, que la majoria de cuidadors són els fills i ja tenen 70 o 65, 70, 75 anys, que els puguin deixar encara que sigui durant unes hores per prendre's un respir. Ja us vaig dir que cada cop que pogués vindria i us ho demanaria. Ja sé que no es pot fer de la nit al dia, que ja han projectes en marxa, però ja farà una mica tard si no ens afanyem. Gràcies. Moltes gràcies a vostè. Ara té la paraula la senyora Ascensió Mallent. Hola, buenas tardes. Soy Ascensió Mallent, de la Asociación de Vecinos del Forpien. En primer lugar, quiero apoyar al señor del kiosco porque yo he visto cómo él tiene que salir a llevarle el periódico a las personas que no tienen acceso a llegar hasta donde él está. Entonces, claro, cuando ya le ponen las mesas y le ponen un parasol, el kiosco ni se ve. O sea, tiene que salir él a darle la revista a la gente. Es tremendo. ¿Cómo han podido dar un permiso obstruyendo todo aquel trozo? En segundo lugar, quiero hablar del prostíbulo de la calle Nápoles. A ver qué trámites se han hecho y en qué situación se encuentran los mismos. Por parte de los vecinos, la situación es insoportable. Los clientes, que son muchos, muchísimos y cada día más, no dudan en llamar al interfono de todos los vecinos, sea la hora que sea, de día, de noche, cuando sea. El deterioro de la comunidad es tremendo. Se hacen pipí, escupen, tiran colillas y no dudan en preguntar a quién se encuentran si allí están las putas chinas, con estas palabras. Este personaje, el que tiene montado este tinglao, según la señora que le tiene alquilado el piso, ya viene de otra parte, de otro prostíbulo. Pero claro, lo tienen montado divinamente, porque si está 3 años en uno, 3 años en otro, la ley lo protege, a los vecinos no nos protege nadie. Entonces, esperamos que pongan a esto una solución, pero una solución rápida, porque esto es invivible. Y que se agilice todo este proceso, teniendo en cuenta que en esta comunidad viven muchos jóvenes, muchos niños, muy cerca tenemos el instituto, y entonces esperamos que esto se lo tomen un poco en serio. Luego quería preguntar también por el tema de los perros en el parque de la Estación del Norte. ¿Cómo está?
porque ya no se ha vuelto a decir nada más, a ver en qué situación se encuentra. Y luego en el interior de ella, de la calle Cerdeña-Alibey, hay unas ratas tremendas, o sea que los niños no pueden ir allí y tampoco pueden ir a la de la carretera antigua de Horta porque están los mendigos allí instalados. Y entonces las criaturas ya no tienen sitio, las ratas, los mendigos, y etcétera, etcétera. Entonces quería hacer otra pregunta también. En los últimos días, en el barrio del Fortpien, tenemos en cada esquina una parafarmacia. ¿Tienen permiso para poner tantas parafarmacias juntas? ¿En qué perjudican a las farmacias, que son las que subvencionan los medicamentos de la gente? Entonces, a ver si se tienen permiso todas, o sea, en cada esquina una. Y nada más. Gracias. Moltes gràcies a vostè. I ara té la paraula la senyora Marta Belló. Hola, bona tarda. Jo sóc de l'Associació de Veïns i Amics del Passeig Sant Joan. I vinc a fer una pregunta. I és que estem reivindicant, estem demanant des de fa molt de temps que s'arregli la rodadura del passeig, perquè hi ha molts forats i hi ha molta gent gran i caigudes dels avis, doncs no ha succeït cap problema, però en qualsevol moment pot passar. Aleshores, això tant ho demanem al districte d'Eixample com a Gràcia, perquè el passeig ocupa els dos districtes. Ens ha arribat justament de Gràcia que sembla que van a arreglar-ho, i aleshores voldríem saber si de l'Eixample també es podrà arreglar, perquè l'ideal seria tenir tot el passeig de travessera a diagonal amb la rodadura ja en un estat millor del que el tenim ara. Només és això. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè. Té la paraula el senyor Joan Isatxo, de l'Associació de Veïns de la Sagrada Família. Sí, està aquí, està aquí. I per últim, la senyora Carmen de Anta. Hola, bona tarda. Em dic Carmen de Anta, soc una veïna de la Sagrada Família i també col·laboro amb l'Associació de Veïns de la Sagrada Família. La meva queixa és que jo visc en un carrer estret, hi ha una botiga que lloga bicicletes que està a la mitjanera del carrer, de la part Llobregat, i aquest senyor té una banderola d'aquestes verticals a la porta, però com que no és visible ni des del carrer València ni des del carrer Mallorca, aquest senyor es dedica a posar bicicletes a tot allò que és vertical, o sigui, inclosos els arbres. I amb els arbres hi ha arbres molt petitets, molt escanyolidets, i jo vaig enviar una fotografia al districte a la senyora Teresa Núñez perquè vegés com estaven lligat aquelles bicicletes que havien de dos en dos, que l'arbre quasi bé estava tombat. N'hi havia a la paret, n'hi havia als arbres, n'hi havia a les faroles que n'hi ha, i no es podia passar una persona amb mobilitat reduïda, amb cadira de rodes, o una senyora que anés amb un cotxet d'aquests bessons que són apaisats, tampoc ho hauria pogut passar. Jo em queixo que no hi ha solució, continuen posant les bicicletes als arbres. A la nit les posen i al dematí, si marxen o no marxen, les treuen o no les treuen, però sempre n'hi ha. Avui n'he fet fotos, ahir vaig fer fotos i sempre estic fent fotos d'aquestes bicicletes. Jo el que demano és per què no posen un aparcament de bicicletes al carrer València. Al carrer València hi ha unes terrasses, és un carrer estret, la Cera és un carrer estret, és estreta, han permès que hi hagi terrasses de dues taules i la gent és que entre les terrasses i una botiga que hi ha de fruites, que ocupa també un metre o no sé quant de la Cera, les motos, és que no podem passar, facin el favor de posar
en vez de tanta terrassa, posin aparcament de bicicletes. I una altra cosa que demanem és que treguin la direcció doble de bicicletes del carrer Provença, que allò és molt perillós. I una altra cosa, les bicicletes hauria de ser obligatori portar timbre, llum i matrícula. I a més una assegurança, perquè si a mi m'atropella una bicicleta i em fa alguna lesió que sigui perdurable, qui m'ho paga a mi això? Vull dir que val més que no em rossi ni una bicicleta, perquè si no es liarà, perquè arriba un moment que perds la paciència perquè veus que l'Ajuntament no t'ajuda, ni t'apoya, ni fa res. Molta terrassa, espai i llicències per terrasses, encara que sigui una cera estreta, és igual, terrassa. Nosaltres ens vam queixar dient, no, és que té permís. Bueno, escolta'm, no dongueu permís, perquè miri, casa meva és molt petit i jo demà baixaré la nevera a la cera. Miri, és petit, perquè es queixen de que tenen un local petit. Doncs quan llogues aquest local ja saps que és petit. Si només hi caben dos taules, doncs dos taules. I si no n'hi caben tres, doncs tres, i si no busca-te'n una altra. El que no pot ser és que d'una zona, que com que és turística, perquè hi ha el temple, vulguin treure-li un suc que realment no es pot. És que ja no es pot. No es pot treure més suc d'aquest barri. És impossible. Per tant, per favor, que a les bicicletes hi hagi una normativa com hi ha una normativa pels cotxes, que els cotxes tenen matrícula i tenen assegurança i tenen tot el que han de tenir, i les bicicletes també. I llavors les botigues que lloguen bicicletes, que tinguin un número, i totes les bicicletes que surtin d'aquella botiga tinguin el mateix número. No com el Bicing, que el porten a la roda. L'han de portar al darrere. Al darrere del cilindre visible, allà han de portar la matrícula i que tinguin responsabilitat de lo que porten i que paguin un impost, com el paga tothom. Vull dir, no pot ser que tothom tingui bicicleta i vagi per aquí, per allí, per on se n'antoja. Això no pot ser. Per tant, això, sisplau, regulin, perquè jo estic molt decidida a que les bicicletes portin matrícula i engrescar a tot qui sigui i agafar firmes de tot qui sigui, encara que m'hagi de passar 72 hores al carrer demanant firmes. Però jo vull que les bicicletes tinguin matrícula i que paguin un impost, una assegurança. Poden fer mal a algú? Qui ho paga llavors allò? Un nen que surt d'una vorera corrent, i ve una bicicleta que venen a tota castanya i l'atropella, què passarà llavors? Per tant, hi ha d'haver-hi una responsabilitat civil com la tenen els cotxes i com la té tothom. D'acord? Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè. Ara la regid... Sí? Òscar, què? Sí, Òscar de Rosselló, sí. Hola, sóc Òscar Rosselló de l'AMPA de l'Escola Auró. Ara fa un any vam començar converses amb l'Ajuntament per a l'ampliació de les voreres davant de l'Escola Auró i Diputació. Ja van aquí també. Hem anat parlant. Si no recordo malament, el Consell de Barri del mes de juny es va presentar el projecte per part de l'Ajuntament, ampliable a 5 o 6 escoles més del barri, de l'esquerra, em sembla, i el mes de juliol teníem una reunió, ens vam presentar la directora d'Auró, l'AMPA d'Auró i l'AMPA de Diputació, no es va presentar ningú per part de l'Ajuntament, se'ns va dir que faríem una reunió a començaments de setembre, no se'ns ha donat data, era preguntar en quin estat es troba i si es pensa fer una reunió per parlar de com es projecta aquesta ampliació de voreres. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ara la regidora del districte els donarà contesta a totes les seves preguntes i després hi haurà un segon torn d'intervenció en el mateix ordre que han intervingut. Bé, doncs, moltíssimes gràcies, presidenta. Molt bona tarda a totes les persones que avui ens acompanyeu, algunes per formular suggeriments o queixes, en tot cas, informacions que considereu pertinents de fer-nos arribar a nosaltres,
y también a todos los otros que también han venido para acompañarnos y para estar presentes avui aquí. De fet, hi ha hagut 12 intervencions i pel que he vist n'hi ha com a 3 i una mica més que estan enfocades al tema del quiosc de passeig de Sant Joan 4 i la resta doncs, són de temes més variats. Per tant, jo si us sembla faré una resposta general de tot, no? Amb la informació que tinc. I després el gerent, si considera que en algun punt doncs, pot afegir informació que sigui rellevant, doncs que ho faci, si li sembla. Bé, doncs, pel que fa a aquest quiosc, la Charo ho ha plantejat, la Charo Martínez, el Jaume Borràs, que és justament el propietari i l'afectat, el Toni Colomina, també parlava en nom del seu pare, i també l'Ascensió Allent, ha plantejat doncs, que efectivament en aquest quiosc hi havia problemes com a conseqüència de la instal·lació d'aquesta terrassa. No? Val a dir que per part del districte hi ha hagut un intent de posar-se en contacte amb la persona que havia formulat la queixa, entenc que és amb el Jaume Borràs, i suposo que el telèfon estava malament o alguna cosa perquè ens han dit doncs, que sí, estava malament. Val, bé, doncs, aquesta és la informació. Que m'ha dit que el telèfon era posable, però resulta que m'ha enviat un e-mail. L'ha enviat un e-mail. Avui me l'ha enviat, avui. Sí, sí. Des de l'1 de juliol. I diu que el telèfon no para la mentida, també. Jo he intentat parlar amb aquest senyor una vingut manera. El gremi de quiosquers ha intentat parlar amb aquest senyor evasives. I l'última vegada, l'última resposta que va rebre el gremi, de part d'aquest... No era aquest senyor, era un altre. Perquè ell ja s'havia anat de vacances, que els inspectors havien vingut, havien parlat amb mi i que no havia cap problema al quiosco, que la gent podia passar. Mentida. Ningú ha parlat amb mi. Ningú. Bé, doncs, si li... Ah, perdona. Ah, perdó, a veure, deixem que la regidora doni resposta a tots i després, com he dit, tindreu un torn tots d'intervenció i la podeu, en tot cas... Sí, sí, de fet, també ha estat meva la culpa per dir doncs, que em sembla que l'interpel·lava, però bueno, en tot cas, jo aporto la informació que m'han fet arribar els nostres tècnics i era doncs, això, que els tècnics havien intentat posar-se en contacte sense resultat pel moment... Segurament avui doncs, ha incidit de manera especial i no hi ha hagut èxit, però bueno, en aquests moments doncs, el que li puc dir és que s'han verificat els espais que hi havia, els espais que estan disponibles i si cal fer alguna esmena de la llicència doncs, s'esmenarà, és a dir, demà o... Sí, sí. O l'intent de comunicació era per dir-li que demà els tècnics al matí estaran allà per revisar. Per treballar-ho. D'acord, doncs... Pues era no. Aquest, el que intentava dir-li la regidora era això. Efectivament, sembla que també el banc retirat era un banc molt utilitzat per part de tothom. Bueno, en un moment s'hi va col·locar mobiliari per no deixar els espais tan buits mentre no hi hagués el negoci de restauració, que era aquest banc, però sembla que aquest banc doncs, ha passat a formar part de... del que és el mobiliari i un mobiliari estimat. Per tant, el banc no ha estat retirat, ha estat recol·locat, però el compromís és que demà doncs, hi aniran, es mirarà com es pot redistribuir l'espai i s'intentarà doncs, conciliar el que és l'espai. Però en tot cas, que hi estem a sobre i que se solucionarà. I bueno, lamentar doncs, que des del mes de juliol fins ara doncs, no hi hagi hagut una resposta. L'haig de dir que són mesos complicats. També no és el moment. A vostès, evidentment, com a veïns i veïnes, tampoc han de respondre de quins són els nostres problemes. Però el personal que tenim al districte de l'Eixample treballa molt. Estem treballant per sota de la mitjana que tenen altres districtes de la ciutat respecte al que és el territori i el nombre d'habitants. I doncs, el mes de juliol i d'agost són complicats a tots els llocs. En tot cas, s'hi treballarà per posar-li solució.
Després tenien ja preguntes o intervencions una mica diferents. La senyora Maria Assumpció Estrecter Pallaroles, on la tenim, Assumpció? Assumpció, bueno, ens ha dit amb molta angoixa la seva experiència en un apartament turístic. Som conscients de les molèsties que generen, intentem estar a sobre el màxim possible. Penso que en aquests moments hi ha una aposta molt seriosa per part del govern municipal de control dels apartaments turístics. Simplement com a informació, que ja sé que vostè doncs, dirà jo el problema el continuo tenint i vull solucions, nosaltres doncs, diem a Guàrdia Urbana, que de fet està present aquí i n'ha doncs, pres nota, però al marge d'aquesta nota i d'aquest cas concret, sí que volia informar-los que aquesta mateixa setmana el gerent ha assignat 170 incoacions d'expedients sancionadors al districte de l'Eixample, que han derivat de la recerca que s'està fent des de, per diferents mitjans públics sobre els apartaments i sobretot des d'aquells apartaments que s'anuncien sense posar el número de registre que la Generalitat en aquests moments exigeix i la normativa, per tant, està també exigint. Ara bé, és cert que doncs, aquesta recerca està molt enfocada a fer aflorar el que són els apartaments il·legals, que realment no tenim números des que hi ha a la nostra ciutat, però insisteixo que amb les actuacions que s'han posat en marxa aquest estiu ja s'han recollit més de 1.000 comunicacions veïnals de possibles apartaments il·legals, en els quals doncs, ara posarem la lupa, al marge de que, insisteixo, doncs, Guàrdia Urbana prenem nota d'aquest cas concret i que, bueno, igual no ha arribat aquí, però Guàrdia Urbana cada dia doncs, rep trucades i intenta donar tota la resposta possible en aquestes queixes. La següent era del Josep Lluís Sabater, de l'Associació de Veïns, tenim aquí al costat. Bueno, la situació de... Vostès han tingut una reunió amb el districte en el qual se'ls ha informat de quina és la situació de la llicència en aquest operador que està doncs, fent unes obres, unes reformes per instal·lar un concessionari, no? Una obra de cotxes. Bueno, sí. La vam anar a visitar l'altre dia, però exactament bueno, estava... acabant-se, diguéssim, d'enllestir, però sí que és cert doncs, que no s'ajusta a les exigències de la llicència que des del districte se'ls havia donat en aquest operador i hi ha hagut una suspensió de les obres. S'ha incoat o s'ha decretat la suspensió de les obres. Ara, la nota de premsa crec que no la podem rectificar perquè nosaltres hi ha hagut aquesta voluntat de mantenir-nos en contacte. No sé si en el moment que va sortir la nota de premsa ho havíem parlat o no, però insisteixo que hi ha hagut diàleg continuat amb l'Associació de Veïns, potser en algun moment, perquè bueno, és això, si dimecres veiem l'obra, dijous es veu l'obra, divendres es decideix la suspensió, doncs igual fins dilluns que va haver la reunió va haver un petit lapsus en el qual no es va informar. Però insisteixo que la voluntat i tant el conseller encarregat del barri com el conseller tècnic han intentat mantenir la màxima informació i la màxima celeritat amb l'Associació de Veïns. En tot cas, insisteixo que sabem, ho hem comprovat, que no s'ajusten a les exigències de la llicència, les obres que ara per ara s'estan fent i, per tant, s'ha procedit al que és la suspensió. Després, la Milagros. On està la Milagros? Milagros ens parlava de la parada de bus davant del mercat, que sembla que no pot parar adequadament i, per tant, com a conseqüència dels altres vehicles que hi ha, no pot parar bé l'autobús i, per tant, no poden sortir les persones. Bueno, ho mirarem, passarem, no, intentarem no tornar a passar pilotes d'una banda a una altra, és a dir... bàsicament entenc que si hi ha un problema d'indisciplina viària, és a dir, que no aparquen correctament els cotxes, doncs Guàrdia Urbana també pot prendre nota o les motos o qui estigui aparcant, qui estigui impedint l'aparcament correcte del bus, doncs prenem nota i bueno, ho intentarem solucionar perquè efectivament és, per nosaltres és molt empipador i per la gent gran o per la persona que té problemes de mobilitat
més que empipado és un greu problema i en som conscients. El Ramon Marquina, el tenim aquí al costat, bueno, ho tenim present, ho tenim present. Som conscients del dèficit que hi ha d'equipaments i sobretot dirigits a gent gran. Molts no són competència ni del districte ni de l'Ajuntament, però que sàpiga que ho tenim present. I per mi el sector de persones grans, de gent gran, és un sector que em preocupa de manera molt especial i que sàpiga que en totes les reunions amb la Generalitat, en totes les possibles planificacions, en tots els PATs i en totes les coses, tindrem present aquesta reivindicació que entenc que és molt justa. L'ascensió, que la teníem aquí al darrere, per una banda tenia el tema del quiosc, que ja ho hem contestat amb la resta, d'intervencions relatives al quiosc, però també plantejava un tema que ja, malauradament, ja el coneixia, el tema del prostíbul i totes les molèsties lligades a aquest ús que es fa d'aquest pis. Si no recordo malament, aquest cas era el que estava declarat com a un domicili, no com a activitat, no? És a dir, aquí, ja vam parlar, hi ha molts problemes o hi ha casos de prostíbuls que estan a dins de pisos, el que passa que hi ha com a dues problemàtiques diferenciades. Si hi ha declarada com a una activitat, que pot ser d'un altre tipus, massatges, un altre tipus, i efectivament és un prostíbul, hi ha un tipus de procediment que pels veïns és lent, però en tot cas és més ràpid que l'altre cas. L'altre cas és quan s'està exercint activitats com la que vostè deia dins d'un espai que està declarat com a domicili. Ja sap que el nostre ordenament és molt garantista amb el domicili, llavors si la persona que està dins diu això és el meu domicili i no poden entrar, doncs hem de demanar, s'han fet totes les actuacions per part de Guàrdia Urbana, però si està declarat com a domicili es necessita una autorització judicial. I si no m'equivoco, l'intendent o el gerent em corregiran, estem esperant que en aquests moments el jutge doni l'autorització per entrar dins d'aquest domicili. Vostè dirà, no és un domicili, però si la persona diu que és un domicili, doncs és un domicili i hem de fer el procediment tal com cal. En aquest cas, malauradament, el procediment és més llarg que si és un pis on hi ha una activitat. Si és un pis declarat com a un domicili, tot el procediment es complica, s'allarga, sobretot perquè hem de també demanar a instàncies externes, com és un jutge, que es pronunciï. Plantejava vostè més temes, el tema dels gossos, el clàssic dels gossos i el parc de l'estació del Nord. Del parc de l'estació del Nord, doncs estem pendents, no sé si tenim alguna data més exacta, però sí que estàvem pendents que Parcs i Jardins ens fes una proposta que jo entenc que s'havia estat ja pactant entre, per una banda, el que eren els propietaris dels gossos i l'altra representació, no sé qui hi eren, després explicarà el pacte, però hi havia un pacte i en aquest moment el que estem pendents és que Parcs i Jardins faci una proposta concreta de com es pot redistribuir aquest espai perquè sigui un espai on tothom s'hi pugui sentir més còmode i sobretot on no hi hagi una part o un sector que estan expulsats pràcticament d'aquest parc. Estem a l'espera, al conseller o al gerent li poden dir més exactament si tenim alguna data concreta d'aquesta resposta. Parlava també el tema de les rates que hi havia hagut. Som conscients d'aquest problema. De fet, s'ha incrementat el que és els programes, s'han doblat el que són les accions, el pressupost i les accions en aquest tema. I mentre continuï sent necessari, continuarem posant-hi recursos. En aquests llocs estem actuant. Ja s'està actuant, sí, efectivament, era en aquests llocs s'està actuant. El tema de les parafarmàcies, sincerament sí que no li podem donar una resposta. Jo entenc que són un tipus d'activitat comercial que simplement deu haver-hi una declaració d'activitat, no necessita ni autorització ni llicència. Es van posant, en principi és parafarmàcia, no poden vendre medicaments. Ho mirarem, però diguéssim que era la primera notícia que teníem que això pogués plantejar cap tipus de problema.
No hi ha limitació, no hi ha limitació perquè s'instal·lin. No, la limitació originàriament era per les farmàcies, que sí que hi havia un mínim de distàncies i tal, però en aquest cas doncs, no hi ha limitació, és com a qualsevol altre comerç. En principi no ven medicaments, eh? Ven un altre tipus de producte associat a la salut o elements de la cura personal, però no ven medicaments, que estan regulats d'una altra manera. Llavors, per a l'element de parafarmàcies no hi ha limitació en principi d'instal·lació. I suposo que és els estudis de mercat de les empreses que consideren on poden instal·lar-se i on és millor de fer-ho. I en això no hi ha cap més regulació. I a més, són temes de lliure concurrència i a través de les directives europees. En aquest moment no s'ha plantejat aquest tema a cap nivell, ni en tenim coneixement. No, no, ni una problemàtica, ni a través del gremi de farmàcies, ni qualsevol tipus d'aquest tema. Almenys que tinguem coneixement nosaltres. Molt bé, la Marta Avelló. Perdoni. Plantejava el tema de passeig de Sant Joan, no? De que des del districte de Gràcia s'havia plantejat l'arranjament de la rodadura, no? Que també sembla que està causant molts problemes. Nosaltres la veritat és que doncs, no ho teníem, no ho sabíem, no? que s'havia prioritzat per part del districte de Gràcia aquesta zona, però en tot cas trucarem per coordinar-nos perquè efectivament no té cap sentit que quedi descompensat, no? Que no es faci a tots dos llocs. El Joan Itxasso, que el tenim aquí al darrere, ha plantejat el tema de la OA, que ha estat tancada, no sé durant quant temps exactament l'hem tingut tancada. El mes d'agost. El mes d'agost. Simplement ha estat un tema de que s'ha aprofitat aquest temps, que en principi hi ha una baixada d'activitat en la OAC, per fer unes obres d'adaptació que eren necessàries i no sé si ja s'ha reobert. O sí, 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 el 5 de setembre va obrir. Ja va tornar a obrir tranquil·lament. I la senyora Carme de Anta, on és la Carme? Aquí, en primera fila. Plantejava, bueno, per una banda, el tema d'aquest negoci de bicicletes que, bueno, Guàrdia Urbana ja té l'ordre d'anar i treballar amb l'activitat, la possible ubicació de bicicletes. És evident que si no hi ha espai dins del seu negoci per posar les bicicletes, al carrer no, i els arbres no poden utilitzar-se com a espai on posar aquestes bicicletes. Per tant, es treballarà amb el local a veure si és possible d'alguna manera trobar alguna solució i s'actuarà en conseqüència. Respecte a la bici, plantejàvem més temes, jo crec que són temes de mobilitat més amplis. Plantejava en primer lloc el tema d'eliminar els carrils de doble sentit de bicis. No està prevista l'eliminació, és cert que doncs, havíem causat alguns problemes de seguretat. Aquest estiu hi ha hagut una actuació que per mi, que soc vianant i usuària de la bicicleta, m'ha agradat molt, que és que s'ha posat la senyalització als carrils bici, que són de doble direcció, de bicicletes en la doble direcció, de tal manera que els vianants, quan van a travessar, si travessen pel lloc correcte, que els vianants de vegades també som una mica indisciplinats, però sí, passen pel lloc correcte, doncs ja tenen senyalitzat que és de doble sentit i, per tant, estan avisats de que han de mirar a tots dos llocs. Val a dir que durant aquest proper trimestre està previst de fer moltes actuacions en carril bici i és possible que és a dir, una previsió pressupostària molt important de carrils bici que es presentarà en detall ben aviat i és possible que si es generen carrils bici nous, igual en alguns casos és possible eliminar els de doble sentit, no? Però doncs ara per ara no està previst d'eliminar-los totalment. Nosaltres treballem per reforçar la seguretat en el cas de les bicis, per reforçar també la seguretat en el cas dels vianants, com ara ho estem fent. Ara tampoc tenim previstes totes les actuacions que vostè deia sobre les bicicletes d'assegurances, perquè bueno, és cert que si hi ha algun accident greu doncs potser es veu molt, però la sinistralitat i els accidents que hi ha en bicicleta tampoc són tants. Treballarem, insisteixo, per continuar millorant en el que és la seguretat, però a molts països i a moltes ciutats on la bicicleta està encara molt més generalitzada que la ciutat de Barcelona, tampoc doncs, no, ni s'exigeix assegurança ni s'exigeix matrícula. Per tant, doncs, de moment no ho tenim previst. De fet, sí que s'està fent un cens d'altres vehicles de rodes d'aquests estranys, perquè igual sí que estan causant més problemes de mobilitat, però bueno,
les bicicletes, ara per ara, doncs, intentem doncs, donar-les espais de seguretat, espais propis, fomentar-lo i, insisteixo, treballar també la seguretat dels, dels vianants. Sí, jo tenia aquella, sí, jo quan era petita també allò que es posava, que era com una mena de rellotge, no? La bicicleta li posaven... Sí, d'identificar. Sí, però bueno, per com es genera també és complicat. Bueno, això, això ja podem, sí, efectivament, voluntat i recursos i moltes més coses. Bé, i després, per últim, l'Òscar Rosselló, que el tenim aquí, parlava de l'escola Auró, i del, Auró perdó, i dels espais complementaris que es generaran. Efectivament, això és una aposta molt clara, es farà ben aviat, tenim previst començar el que és generar espais als entorns escolars que més se ho necessiten per quatre escoles, bueno, quatre escoles i un institut, i una de les escoles és l'escola Auró. I no sé què va poder passar a la reunió de juliol, teníem per aquí el Francesc, que... D'acord, doncs estem treballant molt activament, de fet aviat ho presentarem més, la concreció del que és tot el procediment i de, la, de com avançarem i de com s'executarà. Però evidentment la voluntat hi és, i a més començant per una escola que des del principi ha manifestat una gran implicació en aquest projecte, i no només això, sinó que té la necessitat, com és bastant, bastant evident. Jo no sé si el gerent vol afegir alguna cosa. Bueno, potser no? Amb els dubtes, si hi ha algun dubte de perfecte. La gent o això. No? Sí. Molt bé, doncs ara hi ha aquest segon torn d'intervenció per part del públic. Hi han tres persones que han intervingut per parlar del tema del quiosc del passeig de Sant Joan. La senyora Charo Martínez, si vol tornar a prendre la paraula. Gràcies. A veure, esperem que allò de la terrassa es pugui solucionar, ho esperem, perquè fa molt poc aquesta terrassa estava al costat del número 16 del passeig de Sant Joan i no hi ha hagut mai cap problema. És a dir, per què aquest canvi? Per què aquest canvi? I per una altra banda, que no hem dit res abans, però sí ens agradaria que hi hagués una mica més de vigilància, perquè el tros del passeig de Sant Joan, que va de pas cap a Ciutat Vella i cap a Ciutadella, etc., hi ha molt incivisme, molt, però molt. I per tant, ens agradaria una mica més de vigilància per part de la Guàrdia Urbana. Gràcies. El senyor Jaume Borràs. I és dir, tornar al banc, o sigui, estar tal com estava abans, perquè també no entenem aquest canvi d'ubicació d'aquesta terrassa, francament, la cara genera més problemes que abans. I ja està, gràcies. Senyor Antoni Colomina. La senyora Asunción Solhenker. Vostè, sí. Jo no m'he queixat mai, i això dura anys. Però és que el meu home està molt delicat i ja no passo per cap lloc. Jo vaig a on sigui, a on faci falta, sisplau. Gràcies. El senyor Josep Lluís Sabater. Senyora regidora, i miri, tot això que m'ha dit de la nota de premsa, que l'informin bé, perquè la nota de premsa va sortir quan vostès estaven de vacances i sense saber-ho ningú.
Llavors, quan tinguem la reunió particularment, jo li explicaré. La senyora Milagro Soler. És insuficient pel conductor de l'autobús per no haver de fer ell la maniobra d'apropar-se. O sigui, és més comoditat el senyor de l'autobús i llavors, però ho fa sempre, sempre para en diagonal. Ho revisarem perquè... Tens un espai per pujar una alçada i per baixar. Llavors, ell... T'ho diuen sempre perquè jo em queixo i a més veig persones que els costa molt i tal. I diuen, no, si això amb una plataforma d'aquelles de ciment, demani-li a l'alcaldessa que li posi, i ja està. Gràcies. El senyor Ramon Marquina. No? La senyora Ascensió Mallén. Yo se ve que soy un poco cortita, me cuesta de entender que esta gente que está en su vivienda haya tanto problema para saber a qué se dedican. Nosotros también estamos en nuestras viviendas. No nos protege nadie. Y esto no es un caso nuevo, esto de las mafias chinas. He buscado hoy un periódico del 2013 y ya se publicaban todos estos casos de cómo habrían proliferado de toda la historia. Pues claro, si pasan una media de 3 o 4 años en cada vivienda que van, tienen la vida solucionada. A los vecinos nos dejan un poco para allá, pero ellos tienen la vida solucionada. Entonces yo creo que algo se tiene que hacer, que para eso están los políticos, entre otras muchas cosas, creo yo. Gracias. La señora Marta Belló. Qualsevol dia tinguem algun avi o qui sigui que tingui allà una ensopegada forta perquè hi ha uns forats grossos de veritat. Bé, només gràcies. El senyor Joan Isacho? No? La senyora Carmen Dianta? Senyora regidora, vostè m'ha dit... que això del doble via del carrer Provença, que han posat uns petits semàfors, que s'encén el llum vermell o el llum verd, és el carrer Provença, quan creus el carrer Provença, de la part de Sicília, que just allà hi ha un mercat, el Caprau em sembla que és, allà hi ha uns petits semàfors que dona vermell als que venen cap d'aquest cantó, o verd als que venen de l'altre cantó. Són els ciclistes els que no ho respecten. Es creuen els ciclistes i ja de vegades és que han hagut de frenar o baixar amb un peu a terra perquè si no es donen de nassos. És que no ho respecten. I en quant a les matrícules, si vostès tinguessin voluntat i tinguessin en compte que si estan al lloc on estan és perquè els hem votat, les bicicletes tindrien matrícula. Totes. I no costa res, perquè encara que pagués per bicicleta per tindre aquest numeret 1 euro a l'any, miri, vostès encara farien caixa. El que no pot ser és que els ciclistes prenguin la ciutat com si fos per ells. Hi ha llocs a l'estranger que els ciclistes són més cívics, i aquí no ho són, ni els ciclistes ni els turistes que ens venen. No són cívics, i per això tenim problemes, amb uns i amb els altres. Ni regulen el trànsit de bicicletes pel carrer, ni regulen el trànsit de persones, de turistes, perquè no podem viure en aquest barri. I arribarà un moment que en aquest barri la gent marxarà. Gràcies.
al senyor Òscar de Rosselló. Ha marxat. Molt bé, doncs ara la regidora o el gerent acabaran de... No, una mica preguntades per què ha hagut el canvi de la terrassa. Si recordes, el mes de novembre es va aprovar definitivament l'ordenació singular de terrasses del passeig de Sant Joan, tot i que aquesta terrassa estava anteriorment. D'ara fins a aquest període de maig s'ha fet l'adaptació de totes aquelles terrasses que hi havia a l'entorn del passeig de Sant Joan. L'ordenació, i si enteneu, el passeig de Sant Joan va ser un dels primers projectes que va preveure en l'espai la localització de les terrasses. És a dir, no que la terrassa es posés en qualsevol lloc davant del local, si hi havia lloc per posar-s'hi, sinó que es van preveure unes zones específiques i una limitació, per tant, d'espai, en què la terrassa podia estar en l'espai, que és aquell que no té l'espai intern verd, sinó que té un altre tipus de terra, entre altres coses, perquè si no hi ha les taules, tampoc. I ja es va acotar els espais. Aquest espai concret, en el disseny del passeig de Sant Joan, es va acotar com la zona que havia de tenir terrasses. Però en el moment que es va posar en marxa, a partir d'aquí, el canvi ha sigut perquè en l'ordenació singular, perquè no hi hagi un criteri arbitrari, es preveu del número tal al número tal van a aquesta zona i del número tal van a aquesta altra. Doncs precisament allò que es havia vist en un determinat moment, que anava en un determinat lloc per distribució d'espais, es va veure, es va plantejar, es va fer un procés d'informació al públic, que aquells números, si hi havia en algun moment una terrassa, en comptes d'estar al número 16, doncs anava cap al cantó, diguéssim, d'aquell xamfla. És el plantejament de per què s'ha canviat la terrassa. Ara el que estarem mirant és el que... Jo no sé si te'n recordes, Jaume, però precisament quan vam fer l'obra del passeig de Sant Joan vam estar parlant, estava el Joan Manel Llopis... Això quan vam fer l'obra del passeig de Sant Joan... Fa 5 o 6 anys es va fer la reforma? Sí, fa 5 anys, sí. Fa 5 o 6 anys... Però, espera, que no, és que t'anava a dir que anem a fer el mateix que anem a fer ara. Vam estar parlant perquè en aquell moment, amb tu i amb el bar, vam pactar quina era la millor localització per posar el quiosc, amb tota la problemàtica de la sortida del metro, tot el flux de gent que hi havia, la localització, i vam dir, sembla que aquest és el millor espai, tots sent conscients que aquell era un espai que està destinat per projectar les terrasses. Llavors, la teva pregunta és, per què, diu, retirem les terrasses? Bueno, quan vulguis, si vols t'ho explico, si no, quan demà ens veiem, doncs ja parlarem més en detall. Aquest és l'espai perquè hi hagi les terrasses, per tant, d'allà la gent que sol·liciti terrasses es posaran les terrasses que hi siguin. El que hem de treballar és si aquest és el millor espai pel quiosc, o com, si el quiosc està aquí, o com, si el quiosc està aquí, s'habiliten els passos i després fer que la gent que posa les taules no ocupi els llocs que no toca. Pensem que en aquest espai el que hi ha autoritzades són 12 taules i estan col·locant moltes més taules. Hi ha algú que no té llicència i està col·locant les taules en aquest moment. I això és el que provoca la problemàtica en aquest moment d'aquest espai. Llavors, ara... Era aclariments, és a dir, el procés no va per la retirada d'aquell que compleixi la normativa, el procés va per fer complir la normativa a tothom, ja està. I intentarem demà trobar la mateixa... Una pregunteta. Fa 5 anys, aquest túnel, que m'hi era quan va fer la reforma, va venir més tard, va demanar la terrassa davant del meu quiosco i l'Ajuntament li va denegar perquè la zona de pas del quiosco. Llavors, com és que ara ja no és zona de pas i abans hi pogués. Però l'espai està dibuixat, el paviment és diferent. La regulació d'aquesta terrassa és d'ara. El paviment, si veus el paviment del passeig de Sant Joan, és diferent davant del teu quiosc que davant de les zones on estan els bancs. Perquè aquests espais són els previstos per posar les terrasses, és els que estan dibuixades. Un moment, un moment. Quan es va posar el teu quiosc on anava allà, era la meva zona de pas, es va posar així. Sí, perquè era el millor lloc i no hi havia cap altra distància. Bueno... Com demà ho veurem, que no hi ha problema, és a dir, demà ho veurem i trobarem la millor. Tu m'has preguntat per què s'ha fet i jo t'estic donant el número. I tu m'has preguntat, retireu les terrasses, i dic, l'espai previst per posar les terrasses a l'ordenació singular és aquesta, no és una altra, és aquest. Llavors hem de trobar la millor manera de fer-ho d'acord amb allò que contempla les regulacions que en el passeig de Sant Joan regulen els espais per la gent i els espais per les terrasses.
Llavors, bueno, això del HUD, és a dir, tindrem el contacte directe, que sàpigues que sempre tens un telèfon d'atenció en un dia concret que té un protocol especial en què es prioritza l'atenció en convivència, però a través de policia comunitària entrarem en contacte directament perquè cada cas, en aquest cas, cada cas és un cas, veurem què és. Ha de tenir un telèfon d'atenció el propietari, a tu et pot dir coses que no són, però nosaltres anirem amb la força de l'autoritat, de l'administració, dient-li compleix i si hi ha problemes de convivència, quins són els motius, ell ha de resoldre'ls i aquest telèfon ha d'estar a disposició teu també, perquè puguis contactar si en algun moment tens una incidència i ell ho ha de solucionar ràpidament. I si no, li obrirem un expedient com aquests 170 expedients que hem obert últimament. Però ens posarem en contacte directe per fer això. El tema de la informació a l'associació de veïns. Jo no, crec que hi ha un tema en el temps, no està tan limitat en aquest espai. Com recordeu, les obres de Motor Reprise van estar aturades molt temps. El procés d'informació de que aquí s'estava treballant una proposta d'instal·lació d'una activitat del Motor Reprise, que la que intenta posar en aquest moment no és la que plantejava inicialment, perquè la normativa no permet, sinó que està ajustant-se a allò que la normativa permet, en aquell moment ens van posar en contacte amb l'associació de veïns, no sé, ho vaig fer jo, potser em vaig equivocar d'associació de veïns, però jo vaig parlar amb el Quim Mayenc, en concretament, i t'ho explico, i li vaig... Creieu que hi ha interès en alliberar aquest espai per un ús públic, encara que sigui un privat? Treballem en aquesta línia? Creieu que és un espai que pot ser utilitzat per al veïnatge? I a partir d'aquí és on s'han iniciat els processos per al que estem requerint a la propietat, si hi ha la possibilitat d'obrir aquest espai també en un ús ciutadà, tot i que encara és de propietat privada. I aquest és el moment en què es va iniciar el procés d'informació, perquè vosaltres ens dèieu, han començat obres, què passa aquí, què hi ha? I nosaltres vam informar a través dels correus, i tenim aquests correus de resposta, aquestes obres no estan previstes, no estan ajustades a la llicència, suspendrem les obres i iniciem el procés també per intentar utilitzar aquest espai del solar, no del jo, per un ús també compartit amb el veïn. Aquest va ser el moment de la informació. A partir d'aquí, ells han obert sense tenir la llicència, no han executat els compromisos que havien fet, ja els hi han requerit que ho facin i ja els hi han requerit que fins que no ho facin ni podran iniciar l'activitat i tenen les obres suspeses. Era el moment d'autos. Potser ens hem confós de què volia dir estar informat o no informat en un determinat moment. Bueno, no sé si m'he deixat alguna precisió més d'algú, així més de detall. Bueno, la senyora Carme... Ah, i el tema de la matrícula... A veure, és un debat molt ampli el tema de la matrícula. Tècnicament, jo explico tècnicament, a part de... Tu ho cites basant en la voluntat política. Però entenem que les bicicletes de Barcelona no només són d'usuaris de Barcelona, de població de Barcelona. Hi ha bicicletes que pertanyen a gent que viu en el nostre entorn, no massa lluny, perquè si no, no arribarien. Per tant, normalment imposar, és a dir, normatitzar que hi hagi una matrícula per la bicicleta perquè funcioni realment i totes les bicicletes tinguin matrícula, no és un tema que compet únicament a l'Ajuntament de Barcelona, sinó que hauria de ser una decisió més àmplia en quant a territori. I això és el que s'ha de treballar. Normalment aquest tema s'ha traslladat a nivells estatals, l'ordenació de circulació viària és estatal, i a nivell, diguéssim, de l'àrea per intentar arribar a un acord, i és molt complicat. El que estava intentant explicar la regidora és que no és només una exercici de voluntat de dir a Barcelona demanem que hi hagi matrícula per les bicicletes, sinó que té algunes complexitats més enllà del que estaves plantejant. Però són temes que estan sortint en els debats, tant en els temes d'assegurança, d'identificació de bicicleta, en els fòrums de treball, amb els vianants i amb els usuaris de les bicicletes per trobar la millor solució. Però no és tan senzill, aquesta problemàtica té aquest punt de complexitat tècnica per trobar com li poses una matrícula a algú. Per tant, s'haurà d'arribar a un moment... Seria el millor per la ciutat, servei públic i bicicletes. Perfecte, si jo no estic en contra de les bicicletes. Jo el que no estic en contra és que no s'hagi tingut una visió de futur. I dir, fomentem que hi hagi bicicletes, però fem una regulació.
Comencem per al principi. Comencem que hagin de tindre un número 1. Està en totes les propostes que s'estan treballant en les regulacions de bicicleta, apareix tant el tema de l'assegurança com la identificació del vehicle. I jo et comento quines han sigut fins ara les dificultats per establir una regulació que posi una identificació de les bicicletes. En canvi, per exemple, en aquelles bicicletes que pertanyen a negocis, que ho has plantejat abans, sí que els estan demanant que aquestes bicicletes quedin identificades, com tu deies, en posicions visibles, perquè aquí sí que podem regular que un negoci que està a Barcelona, les seves bicicletes tinguin aquesta ordenació. Però per tenir totes les bicicletes que passen per Barcelona amb matrícula, eleva el grau de només a l'Ajuntament de Barcelona. Hem de treballar en un altre nivell. I és el que s'està treballant en aquest moment. És qüestió de posar fil a l'agulla i cosir. Però no és puntada llarga. A veure, estaria bé que deixéssim acabar les intervencions, sisplau. Estaria bé que deixéssim acabar les intervencions del gerent o de la regidora i després, en tot cas, si volen tornar a fer-vos la paraula, jo els cedeixo molt de gust. Bé, doncs hi ha alguna cosa més a dir per part d'algú? No? Doncs molt bé, moltes gràcies d'haver vingut i fins a la propera vegada, que serà el plenari del Consell de Districte que se celebra el 6 d'octubre. Si s'ho volen prendre nota. Molt bé. Sí, com sempre, el plenari de districte, vostès ja saben que es fa en la seu del Consell de Districte. Tu tens pitjor que jo, segur.